tarda. Benvinguts a tots a la nova píndola científica organitzada per l'Institut d'Estudis Ilerdencs de Lleida. Tenim avui amb nosaltres a Maria Alba Sorolla Bardagí. Ella és llicenciada en Bioquímica per la Universitat Autònoma de Barcelona el 2004 i doctora en Ciències Mèdiques Bàsiques per la Universitat de Lleida el 2011. Actualment, Maria Alba és investigadora principal i coordinadora del grup de recerca de biomarcadors en càncer a l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. La seva recerca està enfocada a la cerca de biomarcadors de diagnòstic del vessament pleural maligne. Maria Alba és molt activa i proactiva, participa en activitats de divulgació científica, com ara l'organització del festival Pint of Science de Lleida, el Dia de la Dona i la Nena a la Ciència. A l'IRB, a més, és ponent en aules d'extensió universitària. Participa en mitjans locals com la Televisió de Lleida i la RAC1A1 i en xarxes socials. I ara amb nosaltres, amb aquesta píndola que hem encetat aquest any. A més, com que la conec com a amiga, em permetré el luxe de dir que a més d'un currículum molt potent, és una gran persona i té molta qualitat humana. Benvinguda, Maria Alba. Bueno, moltes gràcies, Mònica, per aquesta fantàstica presentació. També per mi és un honor estar aquí amb vosaltres i explicar-vos una mica què és el que estem fent nosaltres com a grup de recerca en laboratori i, bueno, i participar en aquestes activitats de difusió científica que són superimportants, no? A tot arreu i també especialment al nostre territori. No? I bueno, si voleu us puc explicar una mica a grosso modo què és el que estem fent nosaltres a l'IRB Lleida, a l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. Nosaltres concretament, al nostre grup de recerca, estem estudiant el càncer de pulmó. El càncer de pulmó és un tipus de càncer que és molt agressiu. De fet, és la primera causa de mort per càncer al nostre país. És un tipus de càncer que sol passar desapercebut. Moltes vegades el diagnòstic és molt tardà. Es diagnostica en etapes molt tardanes, quan el càncer ja està molt estès. I sol presentar un fenomen clínic anomenat vessament pleural maligne. El vessament pleural maligne és una complicació afegida al càncer de pulmó, però també a altres malalties, que consisteix en que s'acumula un excés de líquid a la cavitat pleural. La cavitat pleural se li acumula molt líquid degut a la presència d'una massa tumoral creixent a la pleura, que és una massa metastàsica, que prové d'un tumor primari que tenia el pacient, un tumor primari de pulmó. També pot ser causat per altres tipus de tumors primaris, no? I bé, nosaltres el que fem és una mica estudiar el líquid pleural com una mostra vàlida per a diagnòstic del càncer de pulmó, perquè el diagnòstic del càncer de pulmó actualment està basat en imatges, en tècniques d'imatge com raigs X, TACs, per exemple, tomografies computaritzades, i també està basat en l'anàlisi citològica, en l'anàlisi de la presència de cèl·lules tumorals en aquest líquid pleural. El que passa que aquestes tècniques d'avui en dia són molt poc sensibles. És a dir, un pacient arriba amb un vessament pleural maligne per càncer de pulmó, però moltes vegades no se l'acaba diagnosticant perquè és molt difícil detectar malignitat o cèl·lules malignes en aquest líquid pleural. Llavors, nosaltres al grup el que estem fent és estem utilitzant altres tècniques més novedoses, com seria l'estratègia de la biòpsia pleural, la biòpsia líquida, la biòpsia en líquid, és a dir, una mica la cerca de biomarcadors en líquid pleural que ens ajudin a augmentar la sensibilitat en el diagnòstic d'aquest càncer de pulmó. I és el que estem fent nosaltres al laboratori, intentant una mica desxifrar la presència de tumor, d'empremtes que deixa el tumor en aquest líquid pleural per diagnosticar millor el càncer de pulmó. I així, a grans trets, quina seria la diferència entre una biòpsia líquida i la que nosaltres coneixem com convencional, no? Entenc que la sòlida. Sí, exacte. Nosaltres el que es coneix millor és la biòpsia convencional. La biòpsia convencional consisteix en agafar un tros de teixit d'un òrgan en concret on se sospiti que hi ha presència d'un tumor, s'extreu del pacient mitjançant una metodologia una mica invasiva, vol dir que se l'ha de fer una petita operació, i s'extreu aquest tipus de teixit, s'analitza el laboratori d'anatomia patològica i s'analitza si hi ha presència de tumor, de cèl·lules tumorals, cèl·lules que tenen unes característiques determinades.
aquest tipus de biòpsia convencional moltes vegades no és possible fer-la perquè el pacient està en un estat delicat de salut i, per tant, doncs, a vegades és molt dificultosa i necessita també personal expert que a vegades no està disponible a tots els hospitals. Llavors, una altra estratègia una mica per a superar aquestes dificultats que presenta la biòpsia sòlida o convencional és explorar la biòpsia líquida, que la biòpsia líquida, com diu el nom, és líquida i pretén identificar el càncer mitjançant, per exemple, un simple anàlisi de sang o de qualsevol anàlisi de qualsevol biofluid que pugui haver al nostre cos, com pot ser anàlisi de plasma, anàlisi d'orina i altres tipus de suports líquids. Sí, i quines empremtes en concret deixa aquesta biòpsia líquida a la sang o al líquid pleural? Val. La presència de cèl·lules tumorals, la presència d'un tumor, un tumor està format per cèl·lules tumorals. Aquestes cèl·lules tumorals moren i es van reproduint. I quan moren també deixen el seu material genètic a la sang o en qualsevol fluid que pugui circular pel nostre cos. Aquestes empremtes poden ser ADN d'aquestes cèl·lules tumorals, que aquest ADN estarà carregat de mutacions, d'alteracions genètiques pròpies del tumor. Un tumor moltes vegades s'origina perquè ha acumulat moltes mutacions, que es diu moltes alteracions en el seu ADN. Llavors, aquest ADN que estarà mutat també es trobarà a la sang en format lliure. En format lliure, aquest ADN es podrà recollir i analitzar, seqüenciar aquest ADN per mirar la presència de mutacions en aquest ADN que prové del tumor. Val? Altres empremtes que deixen les cèl·lules tumorals pues, també poden deixar pues, altres molècules pròpies de la cèl·lula, com pot ser ARN. L'ARN és un altre tipus de molècula que també pot estar alterada en cèl·lules tumorals i, per tant, trobarem l'alteració també en la sang, en el plasma. I altres tipus de molècules, pues, proteïnes i metabolits propis del metabolisme que estan duent a terme les cèl·lules tumorals en aquell moment. Em sembla superinteressant i així, a primera vista, per als que no som els profans, molt pràctic. Això està ja implementat al nostre sistema sanitari o encara queda alguna etapa? Sí, desafortunadament la biòpsia líquida serà el futur, però de moment no és gaire present, perquè la biòpsia líquida està basada en unes determinacions que a nivell pràctic són molt costoses, és a dir, es necessiten molts diners per fer front a determinats anàlisis perquè requereixen doncs, de tecnologies d'avantguarda que són molt cares. La seqüenciació, altres tècniques més sofisticades són molt cares i costen molt d'implementar-se a la rutina d'un hospital, a la rutina diagnòstica d'un hospital. Per tant, no està molt implementada. En el camp que estaria potser més implementada seria en el diagnòstic prenatal, en el qual és possible detectar aberracions cromosòmiques del fetus perquè la mare també presenta doncs, ADN circulant fetal en sang materna. I aquesta prova sí que està més implementada a lo que seria la rutinària clínica. Però en el món de l'oncologia, la biòpsia líquida només està focalitzada en detectar certes coses superconcretes que de moment bueno, són superconcretes per casos molt concrets. I no està implementada a nivell ampli doncs, amb una rutina diagnòstica pel càncer. No? Però malgrat ara que això és la situació present, en el futur, indubtablement, serà doncs jo crec que serà l'estratègia que potser no substituirà la biòpsia sòlida, però que la complementarà moltíssim perquè té moltes possibilitats. Doncs aquesta era la meva següent pregunta. Em sembla superoptimista el teu punt de vista i la veritat és que tant de bo, Maria Alba. Així per acabar, com que volem que siguin píndoles molt àgils, jo només voldria dir-te, perquè escoltant-te és un orgull, ser de Lleida, tenir-te al davant, tenir l'IRB amb nosaltres. Volia preguntar-te, com a científica, com a jove, com a dona, com a lleidatana, què penses, quina seria la manera per encoratjar el jovent a involucrar-se tan directa o indirectament amb les activitats científiques? Bé, jo crec que és molt important sentir-se atret per la ciència, això, o sigui, crear vocació científica, que tindre uns bons referents científics, que cada vegada n'hi ha més i que cada vegada també hi ha més dones, perquè a vegades, moltes vegades, nosaltres els nostres referents científics són homes, però hem de tindre en compte que hi ha moltes dones molt valuoses i, per tant, poden ser els nostres referents. I una mica, primer, és estar supermotivat, això el primer, tindre molta vocació, qüestionar-se molt les coses, fer moltes preguntes,
i involucrar-se en activitats que es facin al territori. Per exemple, sense anar més lluny, el Pine of Science Lleida, que nosaltres vam organitzar fa 3 anys amb moltes ganes, érem 4 científiques boges que teníem moltes ganes de que Lleida es fes una activitat de divulgació científica i realment ha tingut molt èxit. És una mica, pues, buscar una mica el camí. Si, algú, si una persona té ganes de fer difusió científica, la farà via xarxes socials, via activitats científiques, i jo encoratjo a tots vosaltres, nois i noies, joves i joves, que si teniu ganes de fer divulgació, doncs és molt fàcil a vegades trobar el canal, eh? Simplement doncs, és trucar a determinades portes, visitar els instituts de recerca i segurament doncs, sempre hi haurà algú que us pugui una mica fer el camí, no? I una mica acoplar-vos doncs, a les activitats que es fan al territori, que cada vegada se'n fan més. Sí. Doncs no tinc més a dir que gràcies per l'entusiasme que contagies, gràcies per estar disposada sempre a col·laborar amb nosaltres, que és un orgull tenir-te i tenir-te com a amiga. I fins a la propera, perquè espero que avanceu moltíssimes més tècniques i tecnologies i puguem compartir-les amb vosaltres. Maria Alba. Sí, moltes gràcies per haver-me convidat. Eh? Per mi és un gran honor també parlar amb vosaltres i quan vulgueu ja sabeu que sempre en tindreu disponible, això segur. Eh? Moltes gràcies a vosaltres també. Moltes gràcies. Una abraçada. Gràcies, Maria Alba. Adéu. Que vagi bé.